Mosquito Alert i el Jardí Botànic Marí Murtra tenen una col·laboració molt natural perquè el jardí és un lloc molt especial i ideal per als experiments que volem dur a terme i que estem duent a terme, sobretot gràcies a la biodiversitat de plantes que hi ha, a l'aportació d'aigua i això confereix moltíssims hàbitats pel mosquit tigre i tot i que s'estiguin fent una sèrie de tractaments, ens segueix sent un laboratori excepcional per nosaltres. Llavors, Mosquito Alert el que fem són diversos experiments diferents amb objectius diferents. Per una banda tenim desplegades una sèrie de trampes que serveixen per monitoritzar la població dels mosquits adults en el jardí. Per altra banda, estem fent uns experiments de supervivència en els quals volem veure l'edat mitjana dels mosquits, us ho explicarà ara més endavant la meva companya. També estem fent una anàlisi dels tractaments que s'estan fent, no els fem nosaltres els tractaments, però s'estan fent un programa de tractament del mosquit tigre perquè n'hi hagi menys. Estem intentant analitzar com aquest tractament afecta la població de mosquits amb una sèrie d'experiments també paral·lels. Per últim estem fent uns experiments d'ADN en els que volem veure la relació entre les picades dels mosquits a les persones i això ho necessitem fer a través de l'ADN de les persones. Necessitem conèixer l'ADN de la gent i trobar aquest ADN després a la panxa dels mosquits que han picat a persones. També us ho explicarem ara més endavant. I per últim tenim una trampa instal·lada que és una trampa intel·ligent que està monitoritzant els mosquits a temps real. Té una sèrie de sensors que analitzen quin mosquit entra, si és mascle, si és femella i quina espècie és. I això ho veiem directament a internet. Paral·lelament, evidentment, aquests resultats els anem comprovant perquè els mosquits queden atrapats també en aquestes trampes. Mi principal objetivo este verano es hacer un estudio de supervivencia del mosquito tigre. El mosquito tigre es un mosquito invasor que es capaz de transmitir enfermedades como el dengue, el zika, el chikungunya, que ahora mismo no tenemos en el país, pero la situación puede cambiar y es importante estudiar más a fondo a este vector. ¿Por qué es importante el estudio de supervivencia también? Porque cuanto más vive un mosquito, más probabilidades tiene de picar y de transmitir una enfermedad en el caso de que él sea vector. Por tanto, yo lo que hago aquí en el jardín botánico es capturar mosquitos desde esta trampa y los meto en unos tubitos y yo voy monitorizando su supervivencia hasta que el día que mueren pongo el día de muerte y lo meto en una base de datos. Esto junto con datos que tengo en el laboratorio de mosquitos que tenemos en colonias, podré establecer la estructura de la población del mosquito tigre en el jardín botánico. El jardín botánico es un sitio ideal para hacer este estudio por las características climatológicas, por la variedad de plantas, que algunas de ellas pueden ser un hogar maravilloso para los mosquitos y porque se asemeja mucho al hábitat original de este mosquito. Una de les branques d'aquest gran projecte que té com a objectiu l'estudi de la xarxa d'interacció entre humans i mosquits, concretament amb el mosquit tigre. Això és molt important perquè moltes vegades ens quedem amb el tema del mosquit tigre que pica una persona i pot transmetre, per exemple, diferents malalties, però no sabem exactament com funciona a nivell de xarxa. A nivell de xarxa vol dir, per exemple, una femella de mosquit tigre, a quanta gent pot picar? Una persona, dues persones, més persones... Clar, quan més gran és la xarxa d'interaccions, imagineu el mosquit com un nus d'aquesta xarxa i tots els contactes que ha tingut al llarg de la seva vida, que pot arribar fins a més d'un mes, doncs és molt important veure de quina manera ha interaccionat amb diferents éssers humans, primer de tot per saber-ho a nivell científic, perquè és molt interessant, perquè no ho coneixem massa bé, i també per veure quina és la potencialitat de les transmissions de malalties. Per fer això, el que fem és relacionar l'ADN de la sang que trobem a dintre d'un mosquit, una mosquita, d'una femella de mosquit tigre que ha picat, quan veiem la sang, relacionar-la amb una sèrie d'ADNs que tenim marcats. Com els marquem? D'entrada, perquè tenim una xarxa de persones que treballen a dintre d'aquest projecte, que han cedit
la possibilitat de tenir el marcatge del seu ADN i també perquè demanem a certes persones amb un consentiment molt ben estructurat de cedir la informació del seu ADN i llavors poder fer aquest tipus de creuament. Així que sabrem, una vegada que mirem l'ADN que té el mosquit tigre al seu abdomen, primer quantes persones ha picat i també podrem saber si és més d'una persona, no és la mateixa persona que ha picat, relacionant-ho amb diferents tipus d'ADN. A més, podem anar més enllà, dintre d'aquesta xarxa podem conèixer, si les coneixem molt bé quines són concretament aquestes persones, podem veure si el mosquit, per exemple, pica a gent que està més a prop d'on es mou o porta sang de persones que no estan per res relacionades a nivell de l'espai o que almenys no coneixem, que no estan relacionades amb el lloc on s'ha agafat el mosquit. Això també és molt important. I tot això s'està construint ara. Hem posat a punt les tècniques al laboratori i ara hem començat tota la part aquesta de creuar la sang dels mosquits amb la sang de la gent que ens dona la disponibilitat de conèixer, de poder desxifrar el seu ADN amb mostres de saliva.